Us ha agradat aquest vídeo de l'Escola Maria Morés? Anem a comentar amb els seus 3 participants. Primer de tot les votacions. Que vau escriure en un paper, un nom, dos. I quantes classes sou? Una? Sí. I heu sortit aquí els 3. Enhorabona. I ara sí, al fons també he vist molts murals, animals. I que els esteu estudiant ara? No, els vam estudiar. I es vau examinar? Sí. Va anar bé? Sí. I també he vist alguna cosa sobre llibres. Sí. Què és això? Llegim un llibre i quan l'acabem l'expliquem en tota la classe, fem una fitxa i la pengem allà. Lleem totes les fitxes? Sí, hi ha tots els llibres que hagin llegit. Ah, és una bona activitat. Sí. Molt bé. Ara sí, continuem amb el segon bloc de l'assignatura pendent. El segon bloc és coneixement del medi o ciències. Bé, anem a veure aquest bloc com va. Atenció a la primera pregunta. Digues el nom de 4 rius catalans. Ja. El Ter, el Fluvià, l'Ebre i la Noia. Resposta correcta. Molt bé. Atenció a la segona pregunta. Quines són les 4 províncies catalanes? Ja. Girona, Lleida, Tarragona i Barcelona. Resposta correcta. Molt bé. Estem anant molt ràpid avui, un alt nivell també aquests alumnes de 5è. I ara sí, atenció a l'última pregunta. Digues el nom de 4 aus. Ja. Àguila, Gavina i Voltor. 4, eh? i Trencaloms. Resposta correcta. Vinga, i ara hem gastat moltes energies, hem anat molt ràpids, ho esteu fent molt bé, i perquè pugueu agafar forces, perquè estem a la meitat del programa tot just, queden 2 blocs, doncs passarem 2 minuts de publicitat perquè els nostres participants agafin aquestes forces que necessiten. No marxeu, fins ara. Després d'aquests minuts de publicitat, que segur que us han passat ràpid, tornem a estar aquí a assignatura pendent. Ens trobem a la meitat del programa i queden 2 blocs, que són actualitat i llengües. Començarem amb el d'actualitat i bé, fins ara ja us he dit abans que ho esteu fent molt bé, així que no cal fer cares nerviosos i a veure si continuem amb aquest bon ritme. Cap globus petat, això vol dir que no n'heu fallat cap. Molt bé, continuem així, sí? Atenció a aquesta primera pregunta d'actualitat. Quin president ha estat triat per la població, mans endarrere, i fins que no digui ja no apreteu, per la població d'Estats Units? Aquí? Barack Obama. Resposta correcta. Anem ràpides, molt bé. Segona pregunta. Digues el nom de 3 partits polítics d'Espanya. Ja. D'Espanya. El PSOE, Sí? el PP i el Partit de Socialistes Espanyol. No. Esquerra. Rebot. Un moment, resposta incorrecta, passem rebot. PSOE, PP i Convergència i Unió. Resposta correcta. Bé. I ara toca petar aquest globus, vale? Bueno, qui tingui por, tapar-se les orelles. Jo me'ls taparia, però... Bé, s'ha matat. Primer dia que se'ns peta la primera, la veritat. I ara sí, última pregunta d'actualitat, atenció un altre cop. Ojo aquesta pregunta, ull. Sabríeu trobar un rodolí per al títol d'aquest programa? Assignatura pendent? Ja. No tingueu por. Amb l'assignatura pendent has de ser valent. Molt bé! Molt bé, molt! I aquí en sabeu un altre? Assignatura pendent, sempre has d'estar content. Ole! Bé, la veritat és que molt xulos aquests rodolins. I ara, sí, abans hem vist el vídeo d'aquesta escola i ara vosaltres també us en van gravar un, no? També el voleu veure, suposo.
Doncs anem a veure aquest vídeo de l'escola Mestral.